La crisi provocada per la pandèmia ha disparat la venda d'allò que s'anomena pisos amb bitxo. És a dir, pisos que tenen a dins un inquilí que sempre és un avi, una àvia, una persona gran, amb pocs anys, per tant, en teoria, d'esperança de vida, i això fa que pugui ser més interessant pels inversors. Si tens una persona de 20 anys amb un lloguer de renda antiga, t'has d'esperar molt de temps, en teoria, per poder-lo llogar a preu de mercat. Però si és una persona gran la que viu a dins, això sembla que és més sucós pels inversors, Berta. Són negocis que, en definitiva, viuen de l'esperança de vida dels inquilins. En aquest cas, es venen, i ens diuen al sector, que s'està venent un 15% més des de la crisi de la pandèmia, de pisos amb avis dins, de pisos amb llogaters, que tenen rendes antigues i que acostumen a tenir entre 70 i 90 anys. I ho veiem ràpidament fent cerques. Aquí, en aquest cas, l'anunci de Fotocasa, es ven un pis per no arribar a 100.000 euros a l'Hospitalet de Llobregat i diu amb un inquilí de renda antiga de 87 anys. Això explica que el pis s'estigui venent per sota de preu de mercat. Més exemples. En aquest cas, a Pedralbes, al barri de la zona alta de Barcelona, podem trobar un pis per 265.000 euros, un pis de 70 metres quadrats, 3 habitacions, i ho diu clarament, ideal per inversors. L'inquilí de renda antiga paga 539 euros. En aquest cas, té 74 anys a l'inquilí. O acabem amb un exemple una mica més car. En aquest cas, al barri de la Sagrada Família de Barcelona, trobem aquest anunci, 295.000 euros, un pis de gairebé 100 metres quadrats. Diu que l'inquilí, en aquest cas, té 95 anys. I veiem com, a més edat de l'inquilí, més car és també, perquè s'entén que el comprador podrà ocupar el pis més aviat perquè morirà abans. Per tant, són negocis, com dèiem, que juguen amb l'esperança de vida. Hem parlat amb una persona, la Victòria, que té 86 anys i es troba en aquesta situació. Explicarem el seu cas a través del seu advocat, Marta. Sí, ella té un contracte de renda antiga, un contracte vitalici, des de fa 20 anys. Ara s'han venut el seu pis amb ella dins, però continuarà pagant una quota d'uns 430 euros fins que es mori. Com deies, ens acompanya el seu advocat, el Josep Maria Bretones. Bon dia. Hola, bon dia. Com dèiem, s'han venut el pis amb ella dins, però aparentment li canvia alguna cosa? No, per ella no. Penseu que ella té un contracte de renda antiga, amb això tant el venedor com el comprador sabien perfectament quina modalitat de contracte és. És una senyora que és la cònjuge de l'arrendador, arrendatari inicial, i per tant és una pròrroga. I per tant, tant comprador com venedor sabien que es feia un contracte i que hi havia una persona que tenia l'arrendament i que aquest arrendament dura de forma vitalícia. Uh-huh. És habitual aquesta pràctica? Sí, penseu que avui dia hi ha molta gent que s'està venent les finques, tant en l'àmbit de herències, acceptacions que tenen un immoble i que realment la seva voluntat no és mantenir-lo i cobrar rendes, i és una forma de liquidar. A l'inversor, hi ha molt inversor que avui dia està molt pensant en adquirir aquest immoble. Són immobles que, com que l'arrendament està per sota del mercat, el preu de venda, d'adquisició, és una miqueta per sota. Per tant, obtenen una propietat amb un preu per sota de mercat i el venedor de la finca obté una liquiditat, que és el que volen. Uh-huh. No sé si arran de la crisi econòmica heu detectat fins i tot un augment. Sí, efectivament, sobretot per immobles que venen d'herència o per immobles que tenen propietaris que han tingut molt de temps la renda antiga però volen agafar uns diners, obtindre una liquiditat perquè tenen una necessitat en ella, doncs sí que és veritat que estan produint algunes vendes i al mercat, i fins i tot hi ha mercat on a l'inversor se li ofereix aquest producte, que és un producte bastant ideal per vendre. Molt bé, Josep Maria Bretones, gràcies per atendre'ns. Sí, bon dia. Producte ideal per inversors, ens deia l'advocat. Exactament qui són els compradors? Clar, segons les agències immobiliàries, segons els experts, estem parlant sobretot de petits inversors, gent que té diners estalviats i que no els urgeixen i, per tant, poden comprar aquest pis esperant 10 o 20 anys a poder-lo tornar a vendre o llogar, o també, atenció, fons d'inversors, per tant, que compren edificis sencers. N'han parlat a Planta Baixa. Són persones tirant a estalviadores que tenen un gruix al banc i diuen, mira, ara mateix no hi ha un producte amb un risc assumible o comprensible per la meva part, i el que estic fent és ficar-ho en un pis, que l'entenc i que el puc manegar. En el cas de la renda antiga, doncs encara és més segur, perquè el llogater no marxarà, i en tot cas el dia que marxi doncs voldrà dir que jo el podré llogar més car, és a dir, que encara tindràs una rendibilitat projectada més alta. Marta Lagarreta, experta en dret immobiliari, bon dia.
Et consta mala praxis d'alguns dels compradors? Hola? Sí. Bon dia, Marta. Sí, hi ha supòsits en què veritablement... Bon dia. Em sentiu bé? Perfectament. Val. Dic, sí que hi ha supòsits, com tot en aquesta vida, eh? Hi ha gent que n'abusa d'aquesta situació i que volen fer determinats negocis per obtindre la màxima rentabilitat. En aquests casos, malauradament, sí que llavors s'intenten fer pressions per tal de resoldre aquests contractes amb els llogaters. Pressions. És a dir, que intentar pressionar, fer alguna cosa perquè l'inquilí, el llogater, no se senti a gust al pis i se'n vagi. Pressions de quin tipus? Correcte. Doncs aquí la imaginació i la diversitat de tècniques que es poden, o que hem vist que es poden aplicar són del més divers. Des de, penseu que, a més, si estem parlant de renda antiga, majoritàriament els ocupants són gent d'una determinada edat que estaven acostumats a viure doncs, amb els seus veïns de tota la vida i de més. Llavors, si tu li canvies el perfil d'ocupants de gent de la finca i li poses, doncs, bueno, gent que fins i tot els hi pot fer por, que els hi dona una imatge... Pues això bàsicament és a lo millor de por, d'acord? Es senten coaccionats, a lo millor tenen por de sortir a comprar, ningú els ajuda, de cop i volta a l'escala no tenen llum, però bueno, no se sap exactament per què falla la llum a l'escala, però la realitat és que els hi falla. Llavors, yeah. Bueno, eren finques a lo millor que tenien un porter i ara ja no tenen porter. És a dir, podem anar fent, creant situacions d'incomoditat que en aquella persona, que a més té una determinada edat, li generen molta angoixa i que li fan plantejar que vol marxar. Marta Legarreta, experta en dret immobiliari, moltíssimes gràcies per haver-nos atès.